L'Associació Cultural Brubaker i l'equip materno-infantil del CAP Cardedeu van organitzar aquesta sessió a la qual van assistir a part de famílies, llevadores, infermeres i pediatres. El documental segueix de molt a prop a quatre nadons nascuts en quatre llocs molt diferents del món: Namíbia, Mongòlia, el Japó i Estats Units. El film mostra imatges de les seves vides des del seu naixement a les seves primeres passes. L'objectiu és mostrar com, malgrat les diferències culturals, els nadons comparteixen unes característiques comunes. El documental va tenir una bona rebuda per part del públic, sobretot dels més petits. Després del visionat, es va fer un petit col·loqui en el qual els professionals i els assistents van poder comentar el film.